Bon dia, quina matinada i quina nit. Hem tingut, sobretot, molta tronadissa, molt de llamps, també molt de trons, preferentment en el cas de Mallorca i també de Menorca. Ara mateix tenim ja molt de sol cap a Eivissa, Formentera, on aquest episodi de precipitacions ha deixat ben poqueta pluja. En canvi, sí que hi ha quantitats destacables, sobretot en el cas de Mallorca, i també ha plogut un poquet a Menorca. Ara ho repassam tot plegat. Anem a conèixer quin és l'estat del cel d'aquestes darreres hores. Creixement de núvols ahir de matí, ahir cap vespre, que la bruixada ja veus aquí, aquesta d'ahir a mitjan de matí des de Sant Castelló, i el cap vespre, i d'allà on hi va haver més inestabilitat, va ser cap a la zona nord de les illes. De fet, també una matinada amb molta tronadissa, ja veus, des de Palma, Sant Rapinya, molt de llamps, molt de trons, entorn de 1.900 llamps que han caigut, com comentàvem, sobretot Mallorca i també Menorca. Espectacular aquesta de la Marina de Llumajor mirant cap a la badia de Palma, o també des de Sencelles, aquest llamp que pegava en terra. A Bunyola ha plegut més aviat poc, també cap a Bunyola, i avui de matí encara teníem restes de núvols, però vaja, ja més estones de sol, temps molt més tranquil, encara amb algunes ruixades, però ja res a veure amb les que han tingut aquestes darreres 24 hores. Imagina aquest cas des Mercadal, a Menorca també encara hi ha possibilitats que hi caigui qualque gota. Bé, i ahir a hora baixa hi va haver una mànega, aquí la teniu, aquesta videoaficionada, la Sònia Sevilla ens feia arribar a aquesta imatge espectacular de l'abadia d'Alcúdia, aquesta mànega que se formava a mitjan hora baixa i que era ben visible des de molt enfora, i és que estava molt ben formada, ja veus tota l'aigua que aixecava, i vaja, va durar uns pocs minuts, però vaja, l'espectacularitat del fenomen val la pena, tot i que fos ahir cap vespre, mostrar-la. Bé, i tornem aquí per veure algunes plogudes. Hem de repassar aquestes ruixades o aquestes tempestes que hi va haver de matinada amb el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia. Anirem a veure com se movia aquesta tempesta que entorn de les 9 del vespre se movia ja pel ponent de Mallorca i travessava sobretot Mallorca i també Menorca. Ja heu vist que Eivissa i Formentera quedava bastant al marge. A partir de les 4 de la matinada ja se feia molt enfora i només quedaven restes de petites ruixades. Quantitats de precipitació i de vaja, plogudes, sobretot d'aquesta nit. Tenim un poquet de tot, hem posat les més destacables, 41 litres per metre quadrat a Palma, a Sant Cotoner, 38 també en el cas de la plaça d'Espanya. En canvi, a Portopí ha plogut més poquet, també a Badia Blava, molt poqueta cosa, també en el cas de Campos ha plogut poc, però ja veus, Felanitx, 27 litres, Porta Colom, entorn de 20, a Marratxí, 28 més, que se sumen ja a la quarantena que havia fet ahir migdia, al Port d'Alcúdia, 10, Artà també ha plogut més aviat poc, només 3 litres per metre quadrat, i a Menorca, 11 a Ciutadella, 11 a Mó, 15 en el cas de Sant Lluís. També cap a Ferreries, doncs Mercadal ha plegut entorn d'aquestes quantitats. I ja aquestes darreres hores hem de parlar ja de ruixades més localitzades, però hem de tenir en compte el que ha plegut des d'ahir fins avui, aquest episodi a Sineu. 58 litres per metre quadrat d'aquests 3 dies. Són 3 dies de precipitació, 58 litres per metre quadrat. Establiments, pràcticament tot d'ahir, 55 litres. Vaja, una bona tempesta que hi va haver ahir migdia, també a Marratxí, 47. A Llumajor, també, entorn dels 40, no arriben bé. També 40 a Sant Carrió i pràcticament també 40 en el cas de Vilafranca de Bonany. Són les quantitats més destacables perquè després tenim bandes, sobretot a Eivissa i Formentera, que de pluja res de res. Anem a veure ja també les imatges del satèl·lit Meteosat per veure com s'apropava aquesta tempesta ahir de matinada. Passava de ponent cap a llevant i després els núvols queden cap al nord de les illes. Ara encara en tenim, sobretot Mallorca i Menorca, perquè Eivissa i Formentera llueix un bon sol. Tornem a repassar ja les imatges del radar, però d'aquestes darreres hores, de les 4 de la matinada, quan la tempesta ja s'allunyava cap al nord de Menorca, i ja veus que només són algunes ruixades puntuals, preferentment sempre al nord de les illes, qualcuna cap a l'interior de Mallorca, però ja molt testimonial, cap a la banda d'aquest de Pere ha tornat a ploure, també a Son Cervera, i les darreres hores s'intensifiquen un poc més cap al ponent de Mallorca, dins la mà, cap a la Serra Tramuntana i també cap al migjorn de Mallorca. Bé, hem de parlar ja de la previsió dels pròxims dies que
encara no acaba de fer net, tot i que tinguem l'anticicló situat a ben damunt, tenim aire fred amb altura que pareix que vol continuar bastant de dies. Això sí, la previsió de cara al cap de setmana no pinta tan plujosa com pintava ahir, sobretot en el cas de diumenge. Ara en parlem tot seguit, de moment coneguem el temps d'avui, que a vespre marcat per aquest ambient assolellat cap a les Pitiuses, sí que poden tornar a créixer els núvols i pot tornar a deixar qualque ruixada o tempesta molt localitzada, en el cas interior, migjorn i llevant de Mallorca, és allà on hi ha més possibilitats, perquè la resta també tindrem moltes més estones de sol. A Menorca encara restes de núvols. En principi, si arriba a ploure a Menorca, serà aquestes immediates mitja hora, ara, que ens queden per davant, perquè després pensem que lluirà el sol. S'acaba el vent de component nord, encara no a Menorca, que haurem d'esperar un parell més d'hores, però sí que a Eivissa i a Formentera ja vent de migjorn, també de llebeig, i també s'atalla ja aquest vent de component nord, en el cas de Mallorca. Per demà, idò, haurem de parlar novament d'un temps, podríem dir, inestable. El dematí, amb més sol, a partir de mitjan de matí, migdia, tornaran a créixer els núvols, sobretot migdia, primera hora del cap vespre, ruixades a qualsevol banda de l'interior de les illes, interior d'Eivissa, interior de Mallorca i de Menorca. Atenció a aquesta possibilitat de ruixades localitzades, però que han passat aquests dies puntualment intenses. Demà podria pujar lleugerament el termòmetre i el vent en conjunt, que serà de llebeig. I pel que fa a la situació marítima, hem de parlar sempre d'aquest vent de component oest, encara una miqueta de mestrada a Menorca, de força 2 a 3 en conjunt, puntualment força 4. Tindrem maró per tot qualque redal de forta maró cap a la costa de la serra de Tramuntana. I ja anem a veure l'abans de previsió pels pròxims dies. Tot i que fresqui molt aparent, hem de parlar sempre de la possibilitat de ruixades migdia, primera hores del cap vespre. El dematí, en principi, seran tranquils. Per tant, tant dissabte com també diumenge, possibilitat d'aquesta ruixada, sobretot en el cas de dissabte, perquè han de ser un poc més importants. Diumenge queda bastant més al sud, per tant, a Eivissa, Formentera, sud de Mallorca, sí que hi ha més possibilitats de plogudes. Encara no ho acabem de tenir clar, temps com a mínim inestable, el que passa que de vora ahir el temps millora bastant amb moltes més estones de sol diumenge. Encara dilluns, moltes ennigulades, sobretot Mallorca i també cap a les Pitiuses. Aquí ho deixem. Vagi bé. Adéu. We'll be right back.